I va treure les peces, perquè clar, els nens no la cuidaven i la fada va dir, treu les peces, aquesta que és el cerebrell i aquesta que és el colorímetre, que és la que posa els colors dels contes. Sóc en Bernat Celles Torta. Ah! En Bernat, eh? Home, això va fer el Bernat abans. Diu, com heu dormit? Ja fa rato, eh? Però com heu dormit? Bé! Sí? Ja fa estona, eh? Però que ens hem despertat, nosaltres. Ostres, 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 mira què diu. Diu, la màquina, mentre vosaltres dormíeu i éreu al món dels somnis, us ha fet un regal. Mira, Popo. Uau, això és un perfum. Sí, perquè estan posant fulles seques. Molt bé. Vai, vai. No hem pensat. Uau, jo m'aparto per si a cas, eh? Cuidado que si explota el tronc ja veuràs, eh? Ja ens hem d'anar a buscar bombers. Culpa meva no serà, eh? La Guàrdia Nacional. En Sandra. Sí. Tenim una cabaneta amb ombra... L'altra cabana que havien fet els altres. Posa allò que està tot confinat. Sí, perquè havien fet les cel·les. Va, tira, Marina. Però treu el dit que aguanta la fletxa. Torça-lo una mica, que t'ha dit que aquest està una mica... Va. Molt bé. Fins que et toqui la mà a l'orella. Va. Vale, mira-la. Vinga, molt enrere, més amunt. Vale. Thank you.
dit mirar amb el net se va amb les peces. Buscar les peces de la caixa dels titelles. Les titelles no. Ah, la caixa dels... La màquina dels contes. I també m'he acostat... I a mi m'he acostat bé a les cavalls. Molt bé. I qui més ho vol dir? Abril, què és el que més t'ha agradat d'avui? Buscar les peces. Si vos hem copiat, números i el vas con cartelitos escribiendo cosas y encontrant juegos para jugar. Molt bé, i tu, Paula, que aixecaves... A mi m'ha agradat buscar les peces. Intentem canviar un petit, tu, Jana. Digue-li a les Neus. Tot. Molt bé. I tu, Pau, què havies pensat? Tot. Tot. I tu, Roger, què és el que més t'ha agradat d'avui, del dia d'avui, del primer dia de colònies? Anar a veure les habitacions de dormir. Molt bé, tenies ganes, eh? De venir a dormir. I tu, Aroa? Jo quiero ir a dormir. Quiero ir a dormir. A on, aquí? Al camp de futbol. Al camp de futbol, molt bé. I a tu, Alison? M'agrada... Juga. Molt bé. En un taller, no?, que tenia dibuixar... com el que feien a l'edat prehistòrica. I amb minerals de diferents colors posava mou. Posava mou perquè es quedi sec, després es quedi... I després sortia el color de les senyores. I ens hem pintat. Avui hem anat de colònies a l'escola, bueno, a la casa de colònies, al Xalió. I hem après una miqueta de la prehistòria i hem construït algunes planes com ho feien abans els indis i aquests. També hem fet activitats molt boniques, hem fet tir amb arc, ens hem pintat la cara, hem fet activitats molt xules, que hem après una mica de la prehistòria, dels nostres avantpassats, com es feien els volcans, què feien, i hem fet coses molt bones i molt divertides. Molt bé. Estem passant superbé. Repetiríeu? Sí, repetiríem cada dia. Cada dia. Cada dia hi aniríem.